Per fer l'arròs negre el primer que necessitem és caldo de peix. Per fer el caldo de peix necessitem pelut, aquí només tindrem espines de peix, però si podeu pelut. Es pot bullir directament el pelut amb aigua o es pot fer una mica de sofregit per donar-li gust. La veritat és que hi ha moltes opcions. Jo avui faig un sofregit amb una ceba mitjaneta i 2-3 grans d'all. El sofregiré una mica i després afegiré aquest tomàquet tallat ben petitó i li posaré una mica de pebre vermell i ja està. I després afegiré el peix i l'aigua per fer el caldo. Sofregeixo això i després ficaré el peix. Un cop la ceba i l'all comencen a estar rossos, afegirem el tomàquet. I un cop estigui fregit una mica el tomàquet hi afegirem una culleradeta o mitja culleradeta de pebre vermell. El tomàquet ja està fregit, he afegit ara mitja culleradeta de pebre vermell. I ara afegirem el peix. Tal com deia, idealment teniu pelut. Jo aquí a Londres només tinc espines de peix i cap de peix. Only white fish. He intentat sofregir una mica el peix, com que és tan gran és una mica complicat, però si teniu pelut o morralla es pot sofregir una mica. Llavors s'afegeix l'aigua i es cobreix el peix amb aigua. Jo aquí tinc aigua calenta, si no poseu aigua freda, fins que cobreixi i es deixa bullir més o menys una hora. També s'hi afegeix sal. Per fer l'arròs negre necessitem només una mica de sofregit, he posat només mitja ceba mitjana petita, un parell de grans d'all, tot tallat ben petit, i utilitzaré un tomàquet petit. Se'n pot posar una mica de tomàquet, no gaire, i no és obligatori. Després s'hi posa sèpia o calamar. Jo aquí tinc una sèpia força grossa, en posaré la meitat. Estic fent arròs negre per 2 persones, una ració generosa. L'he netejada i he guardat la melsa, aquí només n'hi ha la meitat perquè he guardat l'altra meitat per fer un arròs negre una altra vegada. I aquí tinc uns 200 grams d'arròs, però és important tenir la mesura perquè després calcularem el caldo que necessita a través de la mida. I aquí tenim el caldo de peix que havíem fet abans. Primer de tot tallaré la sèpia daus no gaire grans. Com he dit, només la meitat de la sèpia, la resta la guardaré. Començaré sofregint la sèpia que l'he tallada daus i això ho faig perquè és una sèpia grandeta i per tant, com que és una mica més dura, he de fregir-la més que si fos calamar o una sèpia petita. Si el que tens, que segurament és millor, és calamar o sèpia més petita i és tendra, pots començar amb el sofregit. Mentrestant, a més, he posat a calentar el caldo de peix, que com que en tenia massa, ja he agafat la mida que necessitava. Per un pot, per 200 grams, això era una mida d'un got d'arròs, he posat 2 mides gairebé i mitja de caldo de peix a calentar, que és el que utilitzaré per fer l'arròs negre.
He estat fregint una estona la sèpia i afegeixo la ceba i l'all i en un moment hi afegiré el tomàquet ratllat. La ceba i l'all ja s'estan daurant, així que afegeixo aquesta miqueta de tomàquet, poc. I ho fregaré un momentet i de seguida, tot seguit hi posaré la melfa, que la fregiré un momentet també. Tinc aquesta tinta de sèpia, n'utilitzaré 3 paquets, però vaja, es pot fer de més i de menys. Els tallo, ho afegeixo i tot seguit afegiré l'arròs. Remenaré una miqueta. I tot seguit ja afegeixo el caldo de peix que he mesurat. Recorda que la mesura de caldo és 2 vegades la quantitat en volum de l'arròs i una mica més. I ja ho tenim tot aquí. Ho hem de deixar bullir entre 15 i 20 minuts, depèn de si t'agrada més fet o menys. Jo estic utilitzant arròs bomba, que llavors permet que s'arribi a bullir fins a 20 minuts sense que quedi covat. Així que ara només cal esperar. Han passat pràcticament 20 minuts, l'aigua ja s'ha evaporat i el Falco ha fet un all i oli amb all i oli i sal que acompanyarà l'arròs negre. Ja el tenim. Doncs bon profit!